L'Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. I vosaltres què fèieu quan teníeu 8 anys? En el cas del santcugatenc Àlex Rodés, participar en un talent show de televisió espanyola anomenat The Dancer. Aquesta va ser la valoració que va rebre per part del jurat. Hola Alex, buenas noches. Buenas noches. ¿Me puedes decir qué es lo que sientes tú cuando bailas, Alex? Pues mira, es como me siento muy vivo. Sí. Es como mi mejor amigo y estoy muy feliz con el baile. ¿Tú eres feliz cuando bailas? Súper feliz. ¿Tú me prometes que vas a seguir bailando siempre, Sí. Hem escoltat a dues icones del món de la dansa com Lola Índigo i Rafa Méndez, que així van reaccionar després que el santcugatenc interpretés la seva actuació en aquest talent show. Rodés, després de 2 anys, ara ja amb 10, s'ha convertit en un autèntic prodigi de la dansa que l'ha portat a tenir una agenda ben apretada. Vaig participar en Billy Elliot, al musical de Barcelona. Busca tu estilo, sé original, Billy, no seas vulgar. He doblat Pinocho de Guillermo del Toro en català. És una marioneta! Soc un nen de veritat. I també Matilda, el musical, he cantat. Esto no es una escuela, es una prisión. I coses d'aquestes vaig fent. I encara que sembli impossible, això no és tot. També ha doblat la pel·lícula de Spy Kids en català. Com ser espia? Seré el millor espia del món! Ho has aconseguit! I és un dels protagonistes a la sèrie Las Invisibles, al costat de la Lolita Flores. ¿Y cuándo volverá? Estamos haciendo todo lo posible para que vuelva pronto. Pero se acuerda muchísimo de ti. Está loca por abrazarte. Me lo dice cada vez que hablo con ella. Si solo habla de ti. Yo quiero hablar con mamá. Aquesta vida tan atapeïda provoca que l'Àlex hagi de saltar-se a classe algun matí per compromisos. Una vida molt diferent a la dels seus companys de classe. Fan extraescolars, però no. Però són molt amables, sí. Però que el fa molt feliç. M'encanta. És molt xulo, m'ho passo molt bé, m'agrada molt des de petit i sí, molt guai. Ara l'Àlex està fent 6è de primària en una escola de Sant Cugat, però la seva família està pensant bé a quin institut portar-lo que li permeti tenir flexibilitat amb els horaris. Igual que hi ha centres educatius adaptats als esportistes d'elit, els pares de l'Àlex Rodés n'estan buscant un per als artistes joves com el seu fill. Si amb només 10 anys l'Àlex ja té aquest currículum, no ens podem ni imaginar com de lluny arribarà. L'Infopodcast és una coproducció de la xarxa i Ràdio Sant Cugat.